Sí? Bé, primer de tot agrair el seu discurs. El cert és que és digne d'admirar, no? Quan sents les paraules que vostè ha repetit al llarg d'aquesta intervenció, que totes fan relació als valors, moltes vegades quan no les sentim unides o cimentades sota aquesta exposició tan brillant, penso, doncs queden buides de significat. Llavors, només per això ja val la pena haver vingut aquí a escoltar-lo. Sota aquesta exposició jo volia fer referència, i ja parlant específicament del tema penitenciari i com introduïm l'esport amb els interns, sí que és cert que, com vostè diu, l'esport cimenta i és un gran cohesionador, no? Bàsicament en busca d'aquesta solidaritat, que vostè també ens ha comentat i que jo realment ara li veig sentit. Però sí que és cert que això només passa quan es fa la pràctica esportiva. I tenim veritables dificultats perquè aquesta solidaritat es manifesti més enllà d'aquell espai que es pot donar en una, doncs, en una piscina, en un espai poliesportiu, i on, a partir de la competència, aquestes 140 nacionalitats que tenim, que responen a cultures diferents, diferents maneres de menjar, de pensar i de parlar, doncs es manifesten amb l'esport com a valor universal. No? Llavors, clar, això també fa que pensar, perquè si realment només es pot cimentar aquesta solidaritat a través de l'esport només amb aquest espai esportiu, com es pot fer? Com es pot traduir això? No? És una reflexió que m'ha vingut una miqueta al cap. Gràcies. No, gràcies a tu per la pregunta i per l'atenció que m'heu dispensat. Això no només passa en la població reclusa, no? També passa amb tots els ciutadans. Mira, jo tinc l'hàbit de sortir a córrer molt d'hora, a primera hora, per la serra de Collserola. Tinc la gran sort de trobar-me algun porc senglar. N'hi ha molts que baixen a més fins al velòdrom d'Horta, algun conill, però també en trobo persones. I ens saludem. Bon dia, bon dia. Si després ens trobéssim al metro de Fontana no ens diríem res. Et trobes dos ciclistes pujant al port de l'Ordal i et saludes. Què tal? Com aneu? Com va? Bé, escolta, això és duríssim, fa una calor terrible. Te'ls trobes l'endemà a l'autobús, no us saludeu, cadascú s'asseu al seu lloc. No? Ja no parlem de la muntanya, no? La muntanya cohesiona molt. Trobes persones arribant a dalt d'un cim i sembla que siguem germans. Escolta, vols un tros de llangonissa? Qui fa això quan se'ls troba a la cruïlla Balmes Aragó? Vols un tros de llangonissa? És molt important això, perquè els contextos fan que hi hagi més cohesió o menys entre les persones. Si sents català, parlar català a Lhasa, capital del Tíbet, t'acostaràs i diràs: escolteu, que sou de la terra. Som de Granollers, carai, ens hem trobat a Lhasa. Com més lluny sigui el lloc, trobar-te algú de la tribu et fa més cohesió. Llavors això passa sempre, de que l'esport produeix aquesta cohesió en la seva activitat, sentit de pertinença, formem part d'un mateix conjunt, estem patint el mateix, estem pujant l'Aneto, estem pujant l'Ordal, per tant estem compartint un patiment. Però després, imagino per tant que en la població reclusa també passa això, no? Que mentre fan aquella activitat, doncs entre ells, després pot ser que això quedi molt difuminat, no? Bé, com anar d'una cosa a l'altra, no? És anar creant un canvi de mentalitat, és anar creant un canvi d'actitud, no? Jo entenc que en un entorn com un centre penitenciari, és clar, és un entorn on hi ha por, és un entorn on hi ha soledat, és un entorn on hi ha amenaça, és un entorn on hi ha cobert o encobert, doncs, formes de fins i tot pot ser de xantatge, de violència, d'imposició, de coacció, cobert o incobert, per on naturalment entre els reclusos, i per tant que això encara ho dificulta més, no? Però jo crec que en la mesura en què s'introdueixen aquestes actituds, almenys l'altre ja no serà un estrany. Si formem part del mateix equip, quan ens asseguem al menjador, no és qualsevol altre. Tu i jo tenim una lluita conjunta. Tu i jo ens trobem dos cops o un cop cada X temps, no? Llavors això fa també que es creï entre ells un llaç que no existeix abans. Com quan et trobes una persona amb la que vas formar part d'un club ciclista fa molts anys i al cap d'anys te la trobes, no? No és un desconegut, hi ha hagut un llaç. I això es manté. Llavors, és veritat que es baixa aquella cohesió a posteriori de l'activitat, però com a mínim hi ha un llaç que ha de permetre
una relació més fluida. Escolta, tu i jo ens trobem corrents allà, per tant, encara que ara estiguem a Aragó o Balmes, escolta, tenim una cosa en comú, podem fer coses junts, encara que allò és el nexe d'unió essencial entre nosaltres. Més preguntes, si n'hi ha. Sí, gràcies. Felicitats per aquesta, podríem dir, introducció, no?, a l'activitat física en centres penitenciaris, de manera tan clara i tan precisa com l'has exposat. Jo posaré només un petit exemple precisament d'això que estaves dient. Quan jo era entrenador i professor en un centre escolar, entrenava un dels nois, que aquest, com aquests que s'estan examinant ara per la universitat, i va venir la seva mare a veure, no? Escolta, mira, és que el meu fill vol fer INEF. Dic, molt bé, em sembla molt bé. No, és que vinc a veure tu perquè tu tens molta influència sobre ell perquè no faci l'INEF. Jo era el professor d'Educació Física i em deia, home, és que això d'INEF no és una carrera, no? Em sembla que no té significat i no té repercussió social. Clar, això, ja, estem d'acord que això al dia a dia està tothom d'acord que tenim, dirien, una sèrie de informacions o de, podríem dir, de simplement de transmissió de valors. Però a mi em preocupa també el que hem sentit últimament de la pressió precisament de la piscina que no es posarà en marxa perquè, bueno, perquè sembla que hi ha problemes a nivell econòmic. I per què passa això? Jo crec que hi ha alguna més que la transmissió de valors. Hauríem de fer alguna més i a mi em sembla que si alguna més podria ser fer recerques. Perquè com jo a l'administració demostro que tots aquests valors són possibles. Jo crec que hem de fer recerques als centres penitenciaris perquè la piscina en un districte la població hauria dit que era necessària. Però en un centre penitenciari els recursos, els reclusos no diran que és necessària i no els farien cas. És l'administració la que ha de tenir això. L'administració es mou per dades. No hi ha recerques que diguin específicament que en centres penitenciaris l'activitat aquàtica és necessària per tot això. No sé, volia també la teva opinió sobre aquest aspecte. No, gràcies a vostè perquè treu temes interessants, no? Miri, el que a vostè li ha passat em va passar a mi. Em va venir un pare aterroritzat perquè el seu fill volia fer filosofia i va venir a veure a mi, que porto tota la vida dedicant-m'hi, no? Diu, has de fer tot el possible per treure-li del cap. No volem que sigui un infeliç. O sigui, quina percepció té de mi, no? Per altra banda, no? Dic, no, escolta, jo això no ho faré. Li explicaré que és un camp difícil, que li ha d'agradar molt la docència perquè és essencialment la manera de vehicular la filosofia en les nostres societats, però de cap manera li trauré del cap si veig que és una persona amb vocació, amb desig, amb entusiasme per aquesta activitat i que pot fer un gran bé, no? Doncs el mateix pot passar respecte a l'esport. En l'esport el que ocorre és que hi ha una infravaloració, sobretot intel·lectual. És a dir, que és un fenomen de masses, que és un fenomen que mou molts diners, que és un fenomen que genera verdaders interessos polítics per utilitzar-lo fins i tot per a determinades finalitats no esportives, d'això no hi ha dubte. Però la intel·lectualitat, l'acadèmia, la universitat, és un fenomen que essencialment s'ha infravalorat. De fet, no m'estranya aquesta recança, perquè fins i tot alguns catedràtics molt, però molt reconeguts del país consideren que, stricto sensu, la ciència de l'activitat física i de l'esport no haurien d'ocupar un lloc universitari, no haurien de tenir estatut universitari. O sigui, la qüestió, diguem-ne, des de les altes esferes fins a un pare de família, hi ha això en l'imaginari col·lectiu, no? La qual cosa els que ens hi dediquem perquè l'estudiem i a la vegada el practiquem, ens sap molt greu. Però hem de poder mostrar amb arguments, com vostè deia, que aquesta és una activitat que afecta tota la persona i que millora tota la persona. Jo aquí no he pogut desenvolupar doncs, la relació entre esport i intel·ligència emocional o intel·ligència interpersonal o intel·ligència espiritual o esport i relacions interpersonals o esport i formes, diguem-ne, de pacificació emocional. Tot això no ho he pogut mostrar, però
Hi ha estudis molt ben fets, sobretot en universitats forànies, dels caràcters beneficiosos que té l'esport, no només a nivell físic, sinó a nivell mental, a nivell emocional, a nivell social, que és el que aquí ens interessa, i a nivell fins i tot espiritual, no? Que és un tipus d'àmbit en el que amb dificultat hi entrem, però és molt interessant quan un llegeix textos sobre aquest particular, no? Recerca n'hi ha, això és el que li vull dir. Recerca n'hi ha. Jo mateix he començat la presentació referint-me a dues tesis doctorals, una celebrada precisament aquí al costat, a INEF, i una altra celebrada a la Universitat de Barcelona, per tant, dues universitats a les que jo no ensenyo, però també les vull mostrar com a qualitat de la seva activitat, i defensades en els últims 5 anys. No? I són dos botons de mostra, n'hi ha moltíssima més. Què ocorre? Que hi ha la recerca i està verdaderament, allò que diríem, demostrat científicament. Ara fallen dues coses. La divulgació d'aquesta recerca, i amb això hem de ser força autocrítics, no la donem a conèixer, i falla una altra cosa també, que molt sovint la maquinària política i administrativa no obeeix ni actua moguda per la recerca, sinó pel populisme, pel populisme. I llavors, és clar, està en terra de ningú. Perquè pot ser que l'acadèmia digui, escolti, això és beneficiós pel país. Val la pena esmerçar-hi recursos humans i recursos materials. I a més està validat per estudis a la Universitat de Barcelona, per estudis a la Universitat de Milà, per estudis a la Universitat de Lovain. Està validat. Molt bé, enhorabona, molt bé. Què vol la gent? Això és una altra pregunta. Què vol la gent? Que gastem recursos en això o no? I si ho preguntes a la gent, pot passar de tot. Pot passar que una gran majoria digui ni parlar-ne. Havent-hi altres col·lectius més vulnerables i sense haver delinquit, hem d'invertir en aquest. O pot passar que diguin, doncs sí, hem d'invertir perquè això és potenciar el procés de restauració de les persones i això està en l'esperit i la lletra de la Constitució de 1978. Han de ser entorns per poder fer que aquella persona pugui reinsertar-se de nou en la societat i aportar el millor de si. Però em permeto dir que això serà una minoria encara, el que pensarà en aquests termes. La gran majoria dirà ni pa ni aigua, si és possible. Aquesta és la meva percepció. Ara, fent una mostra d'opinió, aviat la podríem validar, si m'equivoco o no, tant de bo m'equivoqués. Hola. Sí, sobre el tema dels valors que has parlat abans, que ens explicaves que l'esport pot tenir dos tipus de valors, uns molt positius i altres no tants, i que hi ha un mercat molt potent que estimula una sèrie de valors que actualment doncs, els veiem en l'esport d'èlit, que s'ha convertit una mica en una plataforma publicitària o una manera de vendre productes o d'utilització política. Jo et voldria preguntar com podrien lluitar des de l'esport de base o des dels tècnics que treballem en l'esport penitenciari per transformar aquests valors que ens vol vendre al mercat. Sí, és la lluita que no només en l'àmbit penitenciari, en tots els àmbits es detecta, no? També en l'àmbit escolar, l'àmbit de base, l'àmbit amateur, no? A veure, és la lluita entre un esport convertit en un instrument del mercat i per tant un esport que ha perdut la seva, diguem-ne, naturalesa romàntica cobertiniana, no? Això és un fenomen. A un esport que reivindica els seus orígens romàntics com a àmbit de cohesió, de fraternitat, de desenvolupament de les virtuts, com a àmbit en definitiva de desplegament de tot el potencial humà, no? Això està sempre en conflicte, no? Llavors és clar, tu ho has dit molt bé. En l'esport professional hi ha de tot. Jo crec que no hem de ser maniqueus. Aquest maniqueisme hi és de vegades. L'únic lloc on hi ha esport pur, immaculat, on verdaderament encara hi ha l'ADN de Coubertin és en l'esport amateur. No hi estic d'acord. També en l'esport amateur hi ha trampa, tripijoc, falsedat, consumisme, materialisme, individualisme. El que no hi ha, certament, és mercat.
perquè l'amateur, per definició, doncs ho fa com una afició. Ara sí que hi ha tota la resta. I a l'esport professional tampoc caurem la tentació de dir tots són iguals, no. El que passa que és veritat que molt sovint és més notícia la trampa, el tripijoc, la falsedat, la utilització política i econòmica de l'esport que l'altre exemple noble d'esport professional. Especialment, per exemple, en algunes modalitats esportives com el ciclisme professional. És espantós. Que fa que es generi una tensió de suspicàcia. Em puc fiar d'aquest que ha guanyat la Volta? Em puc fiar d'aquest que ha guanyat el Giro? Le Tour? Em puc fiar? O d'aquí 2-3 mesos es mostrarà que va prendre una substància indeguda i que el control mèdic ha dit que... És que això genera un clima de verdadera suspicàcia davant de l'esport professional en el que paguen justos per pecadors, com sempre i en tots els col·lectius passa, no? Aquestes dues lluites hi són, no? Llavors nosaltres el que hem de fer possible és sobretot que la mainada, els adolescents, els joves, els infants, doncs naturalment tinguin bons exemples i bons referents. En tenim molts al país. I alguns verdaderament els tenen com a mites penjats a la seva habitació, no? El problema és quan el mite es desmitifica perquè s'ha conegut que ha fet o ha practicat una determinada pràctica delictiva, no? Llavors aquell arquetip es trenca i es queda sense arquetip, no? Llavors jo crec que hem de potenciar els arquetips fiables i a la vegada hem de ser molt intolerants davant d'aquestes formes d'utilització de l'esport que el malmeten i el destrueixen i el converteixen en un instrument d'una altra cosa, per vendre samarretes o per vendre un país o senzillament per mostrar una superioritat, no? Amb això hem de ser els que subratllem els valors romàntics de l'esport gens tolerants. Allò que en diuen, hem de practicar una tolerància zero davant d'això, no? Com l'ús de la violència, encara hi ha massa tolerància respecte a la violència en moltes modalitats esportives, per exemple el futbol professional, massa tolerància, més sancions, molt més altes pel que fa a sanció econòmica i a sanció de joc, tant en la violència verbal, en la violència física, i automàticament desapareixeria dels camps. L'endemà que diguessin, vostè, si no es posa un casc, li posarem una multa. L'endemà que passés això, els cascs es van vendre a tots els establiments de Catalunya. Mentre només era optatiu, doncs me'l poso o no me'l poso, l'estiu no me'l poso perquè és molest, fa calor. Però quan és coercitiu, certament el número de persones que han patit un traumatisme craneal per causa d'un accident de moto va descendir en picat. Per tant, molta més intolerància en forma de dret i en forma de reglament davant de les formes de violència, no? I a la vegada potenciar aquests valors positius de l'esport des de la base, des dels nens, des de les nenes. Hola, bon dia. Jo fa 5 anys que sóc tècnic d'esports en un centre penitenciari i en allà hi tenim gent de tota mena, gent que doncs, ha conduït tota la vida sense carnet, que han treballat sempre o han treballat de manera il·legal, que han robat, que s'han saltat les normes mil vegades. I en canvi venen a jugar a futbol i fan el servei amb la mà i els dius no, falta, el servei és amb el peu. Oh, però per què? Perquè ho diu el reglament. Ah, d'acord. I treuen amb el peu. Jo aquí hi veig un fenomen, amb el tema de l'arbitratge de l'esport o el reglament de l'esport. I llavors la meva pregunta seria: com creu vostè que es podria capitalitzar aquest fenomen d'una manera millor o més àmplia? Sí, gràcies. En totes les definicions més exhaustives d'esport apareix que és una activitat reglada. On pot comparar, ho fem a l'aula, no? Comparem diferents definicions d'esport i en totes hi ha una activitat reglada. Per tant, que hi ha una sèrie de regles que s'han de complir. I això val doncs des dels escacs fins a la marxa atlètica, no? Molt bé.
I això, només això, és extraordinàriament formatiu per un nen o una nena. No? Després anirem a la població vulnerable socialment del centre penitenciari. No? Però per un nen és molt interessant veure que no s'hi val tot. Per tant, l'esport, el que segur que no és, és relativista. Perquè el relativisme es caracteritza per la permissivitat. Vol tocar amb la mà, toqui. Vol xutar així, xuti així. Vol donar una cosa, doni-li. No, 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 això no val. I a més hi ha algú que arbitra, en el millor dels casos basant-se en el valor de l'equitat, que és un valor fonamental de l'arbitratge, l'equitat. Per tant, hi ha algú que arbitra i vetllarà perquè les regles es compleixin. Això és tan formatiu en la vida. Perquè la persona que ha adquirit això de petita, després entra en una casa i diuen aquí hi ha unes regles. I és que quan entra l'àvia, t'aixeques, li fas un petó i t'allunyes de la televisió encara que sigui un minut. Aquí hi ha una regla, que abans d'anar a taula t'has de rentar les mans i després t'has de rentar les dents. Per tant, adquireix també les regles d'aquella casa. Després hi ha unes regles a l'escola, després hi ha unes regles a la feina, vostè ha d'entrar a les 8, ha de sortir a les 3. Per tant, l'esport és una activitat reglada i això pot ser, com tu deies, un capital que si un l'assumeix, doncs va veient que cada entorn té les seves regles. Compte, hi ha entorns menys reglats que altres, afortunadament. Quan un està, doncs, què sé jo, doncs està a la muntanya, no s'hi val tot, certament. No s'hi val, per exemple, fer foc, no? Però sí que s'hi val un tipus d'horaris diferents de quan està a la feina, no? I un tipus d'ús de la paraula diferent de quan està a l'aula. Descobreix que hi ha regles, espais reglats, espais ben reglats. Això és valuosíssim per la vida. El drama és quan un no se n'adona que està en un espai reglat i viu com si estigués en un espai no reglat, o al revés. Llavors és que no sap els entorns que trepitja, se li ha d'ensenyar. Què passa amb persones que han vulnerat sistemàticament les regles? Les regles socials, les regles que ens regim, no? I que precisament per això han estat o bé civilment o bé penalment sancionats, no? És clar, l'esport és un argument important que jo no he dit però que la teva pregunta em fa veure, no? L'esport és de nou recuperar que hi ha regles i que no tot s'hi val. I en persones que, per les raons que siguin, no jutgem, les han vulnerat sistemàticament, doncs van adonant-se que quan es juga a futbol no es pot tocar amb la mà i que no es pot donar una cosa a l'altra i que dura el que dura i encara que perdis s'ha acabat, encara que voldries més temps per mirar de remuntar. Clar, aquest capital, si ell assumeix, ho podrà exportar a altres entorns o seguiran els altres entorns les pràctiques habituals d'abans? Bona pregunta aquesta, que jo no he verificat empíricament, no? I que per tant no puc dir si serà així o no. Pot molt ben ser que només, com en el cas de la solidaritat, la limiti aquella hora i mitja i passat allà, si puc traficar, trafico, si puc aprofitar-me d'aquell, me n'aprofito i si puc delinquir, delinqueixo. No? Llavors certament un tindrà la impressió que només ha assumit regles en aquella hora i mitja que durava allò. No? Jo crec però que es crea una mentalitat. Dius, mira, pots jugar de moltes maneres, com pots treballar de moltes maneres i a la universitat pots ensenyar de moltes maneres, cadascú té el seu talent, però la classe dura una hora i vostè entra a les 9 i ha de sortir a les 10, perquè a les 10 i 5 entra una altra. Per tant, vostè jugarà de davanter centre com sàpiga, però no pot tocar amb la mà. El que se li ha de mostrar és que la regla no mata el talent, sinó que és el canal perquè expressi el seu talent. I si això ho som capaços de transmetre aquesta mentalitat, aleshores potser no tindrà la necessitat de transgredir les regles sistemàticament, sinó que veurà que en el marc reglat pot viure dignament i pot desenvolupar la seva activitat, sobretot si la societat li ofereix una oportunitat. Si l'estigma i li diu no, escolti, vostè veu el que va ser, no deixarà de ser-ho mai més, llavors pot tornar a l'activitat anterior. Ara, si diu vostè, li donem aquesta oportunitat, hi ha aquestes regles. Si les compleix com en un camp de futbol, veurà que es viu millor que no en un àmbit de contínua vulneració de regles i de por per la sanció d'haver-les vulnerat.
Hola de nou. Simplement, bueno, m'he quedat bastant encuriosit per l'ús que ha fet vostè de la transmissió de valors espirituals a través de l'esport. M'agradaria que aprofundís alguna miqueta més, perquè m'agrada, no té la certesa de que sigui així, però bé, què entén vostè per aquest concepte d'espiritualitat, que és molt ampli, lògicament, però de quina manera l'esport pot ajudar a aquesta superació personal, que entenc que va per aquí, i d'alguna manera lligant amb la intervenció del company, això fa que assumeixi millor viure amb regles, ja que si no, no tindríem, en fi, no podríem viure en societat sinó sense unes regles mínimes. Gràcies. Sí, aquest és un àmbit que en el nostre país està molt poc desenvolupat, però en canvi en molts àmbits, sobretot nord-americans, han establert unes relacions molt interessants entre la pràctica esportiva i el desenvolupament del que dos investigadors anglosaxons en diuen la intel·ligència espiritual de les persones. No parlo de religió ni de creences, de la intel·ligència espiritual de les persones. Jo mateix vaig publicar un llibre l'any 2010 titulat Intel·ligència espiritual, i hi havia un apartat en què mostrava com l'esport i l'activitat física no només desenvolupen la intel·ligència emocional o la intel·ligència interpersonal, per descomptat la intel·ligència que en diríem corporal, sinó també i de quina manera la intel·ligència espiritual. Ara, això només està incipientment dit allà, i en algunes universitats estrangeres està validat ja amb moltes mostres. Què desplega l'esport com a valors que ubicaria dins d'aquest terreny? Home, no diré que tots els esports igualment, però alguns esports segurament més que altres. Miri, li'n diré un, no? La capacitat d'autointrospecció, autoconeixement, autoanàlisi, autoreflexió o autoexamen d'un mateix. Ho he dit de moltes maneres, però l'esport és una activitat, alguns més que altres, que activa aquesta mirada respecte d'un mateix, autoanàlisi d'un mateix, límits i possibilitats. Alguns més que altres. Clar, jo practico el fons. El fons el practico essencialment sol. Tinc la sort durant una època de l'any que el practico amb altres persones i llavors és diferent. Però hi ha esports, la mateixa natació, no? Que activen de quina manera l'autoanàlisi, l'autoconeixement, l'exploració de qui sóc, quins límits tinc, quines possibilitats tinc, què vull fer de la meva vida, quins horitzons em plantejo, quina qualitat de relacions tinc, com estic vivint. Algú dirà, sí, amb esports més solidaris o més personals, això ho activa, d'acord? Mentre que en els més col·lectius, que són la gran majoria, no. Pot ser i no pot ser, perquè l'esport és una activitat, pensem per exemple en el mateix senderisme o el mateix ciclisme, que activa aquesta forma de reflexió. No? També un altre element que vull mostrar. L'esport és una activitat, des del punt de vista del desenvolupament espiritual, que activa el sentiment d'unitat. D'unitat amb l'altre, d'unitat amb la naturalesa, d'unitat amb allò que d'entrada se'n presenta com a molt diferent. I les grans experiències d'unitat te les genera també l'esport, alguns més que altres, d'acord? Però les genera, de sentir-se part d'un tot. Això és un valor profundament espiritual que actua molt a favor de la cohesió. En els esports de naturalesa això és molt visible, no? Penso doncs en els navegants, no? O en els regatistes, no? Amb aquesta vinculació tan estreta amb la naturalesa per poder fer aquella activitat, no? Es genera un tipus de sentiment d'unió amb la naturalesa molt profund. Això en societats urbanes, en societats molt allunyades de la naturalesa, l'esport té una finalitat que és molt de trobada amb les pròpies arrels. No? Hi ha gent que quan fa esport, sobretot en la naturalesa, no només s'abadeix del ritme urbà i dels neguits urbans, sinó que a més es retroba ell mateix i es retroba amb la naturalesa. I això és extraordinàriament valuós, extraordinàriament valuós, no? La pràctica de la meditació, la pràctica de la contemplació. L'esport activa també la facultat per preguntar-se per què val la pena fer aquest esforç, el que en diríem la superació personal. Hi ha esports, ho sabem molt bé, que verdaderament generen
un sacrifici enorme per poder ser realitzats. No? Esclar, una de les coses que activa la intel·ligència espiritual és la pregunta pel sentit. Per què faig això? Quin valor té? Per què val la pena fer això? I en persones que practiquen l'esport i amb molt alt nivell, aquesta pregunta pel sentit és molt present. No? Per què tant entrenament? Per què competir tant? Per què sacrificar-me tanta vida social per aconseguir aquest horitzó? Per tant, s'activa molt la pregunta pel fi, i això és molt finalístic i això és molt espiritual. No? Jo crec que l'esport és molt més que una activitat física. I quan un el desenvolupa, veu que hi ha tota una sèrie de beneficis que van més enllà. No? Per no parlar de la serenitat, per no parlar d'aprendre a guanyar o aprendre a perdre. No? És molt difícil aprendre a perdre, però la vida es perd molt, en la vida afectiva, en la vida laboral. Qui ha après a perdre té molt de guanyat. Eh? Té molt de guanyat. Perquè llavors té un bon perdre. El que perd malament, li surt el ressentiment, li surt el rancor, li surt l'odi, no ha après a perdre correctament. I això no ho gestiona bé. Per tant, activa de quina manera aquesta capacitat del saber perdre i del saber guanyar. No? Hi ha tota una sèrie de valors que vincularia dins d'això que en diríem, en un sentit ampli, els valors espirituals o finalístics. Sí, aprofito. M'ha encantat la seva intervenció i sobretot les reflexions posteriors que s'estan manifestant aquí. Però continuant en el tema, jo també he practicat esport de fons, carreres, no he arribat a fer la marató, si la mitja marató, però hi ha un element, jo no sé si està vinculat o no espiritualment, però és el tema de la descàrrega d'endorfines, tota aquesta nova optimisme que hi guanyes quan estàs corrent, que te fa ser més creatiu. Jo he llegit molts corredors de fons, el millor escrit i llibres m'han sortit les idees després de fer dues hores practicant a la muntanya, tinc més creativitat, més idees noves. Tota aquesta càrrega també és un afegit que es pot també posar a l'haver de l'esport. Sí, certament. A més, a nivell personal ho puc validar. No? Hi ha tres autors que són molt rellevants i que tots tres practiquen fons i especialment marató, que han subratllat com la pràctica de l'esport els fa ser molt més receptius, molt més atents a l'altre i, per altra banda, també amb un to vital molt més positiu per afrontar les contrarietats, les adversitats, no? Que avui precisament no en falten. No? I és veritat, no? Dic tres perquè és interessant. No? Una és una filòsofa nord-americana, molt citada arreu, que és la filòsofa Martha Nussbaum, que a més és Premi Príncep d'Astúries recentment, i que ella és maratoniana. No? És professora a la Universitat de Chicago, va néixer l'any 1947, i ha escrit en diverses ocasions això que ara vostè deia, no? Que molt sovint la manera com els pensaments flueixen amb més, amb més facilitat i on verdaderament apareixen les grans idees és a través d'aquesta activitat física, que és el córrer, que és molt constant, que apareix el que no apareixia al despatx o a l'aula. No? I que allò verdaderament pot ser una idea o una intuïció creativa que degudament desenvolupada pot donar peu a un llibre o a una idea creativa a nivell social o a nivell filosòfic. No? El segon és més conegut, que és el Murakami, no? De què parlo quan parlo de córrer, aquest escriptor japonès molt llegit a Catalunya i molt traduït, es refereix a això en aquest llibre tan interessant, no? De què parlo quan parlo de córrer, no? Que també està en castellà i en català. No? Es refereix a això, fundista amateur. No? I després hi ha una tercera figura que s'hi ha referit en alguna entrevista, que és Valentí Fuster, no? Nostre, un dels cardiòlegs més internacionalment reconeguts que té el nostre país, i que també practica un esport, que és el ciclisme, i també el fons, i es refereix a això. No? Per tant, que verdaderament crea, ja sigui per raons purament bioquímiques, com la segregació d'endorfines, crea un estat d'una tonificació vital
que predisposa aquella persona a afrontar amb entusiasme el repte del dia o el repte de la setmana i les seves adversitats, no? Només això és molt valuós, eh? Només això és molt valuós. A la vegada que un allibera tot un munt de càrrega i de neguits, no? Fa una mica la funció de claveguera d'emocions tòxiques, l'esport, no? A través d'ell, molt sovint, s'evacuen tota una sèrie de neguits, emocions tòxiques, i s'evacuen d'una manera que no fas mal a ningú. El drama de les emocions tòxiques és quan les gestiones tan malament que cauen sobre l'innocent, sobre el teu alumne, o sobre el teu fill, o sobre la teva dona, o sobre aquell que és més feble. No? En canvi, l'esport, quan un deixa anar-se la pell a sobre la bicicleta, o deixa anar-se la pell doncs, a sobre el tartan, verdaderament evacua tota una sèrie d'emocions negatives que ha anat aglutinant, a vegades ansietat, angoixa, ràbia, mal humor, ressentiment, rancor, fins i tot odi, no? De tal manera que almenys allò no ho vehicula després de forma que acaba afectant els seus subordinats a la feina o acaba afectant els seus fills en formes de violència domèstica, no? És un verdader canal d'higiene emocional, no? D'evacuació d'aquestes emocions tòxiques, no? Dins d'unes regles, d'altra banda. Escolti, sui a fons, cridi si vol, però no pot fer mal al seu contrincant. I aquest alliberament emocional és extraordinàriament positiu i beneficiós socialment. Gràcies també. Gràcies per l'exposició, per com traduït en paraules moltes vegades sentiments o reflexions o pensaments que tenim i ens costa, no, d'arribar a aquesta síntesi i a aquesta forma d'exposar. Feia una reflexió també en el sentit en què el tècnic d'esports, el sport, és una forma de transmetre valors, de compartir, de canviar a la persona, de canviar o facilitar el canvi a la persona que, amb la que estem, però en quina mesura també el paper del tècnic esportiu canvia la institució amb la que està, com els tècnics esportius a través de la seva professió, a través de la seva feina, estan canviant i estan fent transformar aquella institució amb la que estan treballant, com aporten també valors a el que és en aquest cas la presó. Gràcies. No, no, moltes gràcies. Miri, la institució, què és una institució? No? Persones i estructures. No? Però amb aquest ordre, persones i estructures. No? De vegades pensem sobretot en les estructures. No? Però una institució, el que fa que tingui qualitat són les persones que hi actuen. No? Pensin en una universitat molt prestigiosa. Pensin, per exemple, en Cambridge. No? Fa encara no 6 mesos teníem la directora del Centre d'Ètica aplicada en una sessió a la Universitat Ramon Llull. No? Què ha fet que Cambridge sigui tan prestigiós? Les instal·lacions? Els ordinadors? Les biblioteques? Els campus verds meravellosos que hi ha en aquells college anglesos del segle XII i XIII? No, són els professors. La qualitat excel·lent dels professors que des del segle XII hi ensenyen. Després, lògicament, les estructures tenen molta rellevància, perquè és diferent ensenyar en una aula petita i estreta i amb mala acústica que en una aula doncs, amb bona acústica i on hi ha una temperatura adequada i amb una biblioteca on hi ha doncs, 1 milió d'exemplars. No? Tot això, evidentment, és valuós, estructura, però les persones és el més essencial. No? De vegades es dona més rellevància a l'estructura que a la persona i això és gestionar poc intel·ligentment les institucions. M'hi he referit en diverses ocasions. Ahir en un acte en el Pla Nacional de Valors davant del president de la Generalitat, el conseller de Benestar Social i directora general d'Acció Cívica. No? Escolti, el que fa verdaderament valuós una escola no és el número d'iPads o d'ordinadors que hi ha per nen, és la qualitat i l'excel·lència dels seus mestres. Apostem amb això. Apostem al màxim amb això. Apostem per començar les escoles de magisteri, millorant la seva exigència molt més de la que és ara. Cribant molt més l'entrada, com fa
els països que estan entre l'1 i el 5 dins dels països millors valorats pels informes PISA any rere any dels països de l'OCDE. Entre ells, com saben, Finlàndia, Suècia, Noruega, etc. Fem-ho com ho fan ells. Per tant, jo estic convençut que les persones és l'essencial en les institucions. Anem als tècnics de l'esport, el mateix. I si les persones són valuoses i si les persones actuen amb criteri, això naturalment fa canviar la cara de les institucions. Quantes institucions es recorden pels professors? Parlo d'institucions acadèmiques. Sí, en aquell hi havia aquell professor. Ningú diu aquell ordinador. Diu allà hi havia aquell professor o aquells professors en aquella època. I tants béns que van fer aquell equip docent allà. Després en va venir un altre més mediocre i van viure de renda del que van fer els altres. Perquè la bona imatge la tenien. Però la bona imatge es desinfla com un globo si no es va nodrint de noves persones que tornen a experimentar l'autoexigència d'aquells. I això val per un país, per una institució, per una escola, per un hospital, també per un centre penitenciari, no? Per tant, en la mesura que el tècnic d'esport, dins del seu paper, que és un, en un conjunt on hi ha molts altres professionals, també voluntaris, no? En algunes, si més no, actuï amb qualitat, amb criteri, generi pràctiques que milloren la cohesió, això fa que aquella institució també millori. De vegades pensem que l'essencial és pintar la institució, canviar, posar-hi aire condicionat, tot això és valuós, però l'essencial són les persones que hi actuen. Sense persones no hi ha institució, eh? El que hi ha és un desert. Mirin, acabo. Jo tinc molta relació amb els mestres sense fronteres, que saben que hi ha els metges sense fronteres, les infermeres sense fronteres, els pallassos sense fronteres, etc. No? Molt bé. Quan parles amb una noia que ha estat durant mig any doncs, a Bolívia o ha estat a Guinea Equatorial o ha estat formada en una escola de magisteri, ara ja facultat, d'una universitat catalana i torna, després de 6 mesos, diu realment no et pots imaginar com era aquella escola. No hi havia llum, no hi havia aigua corrent, no hi havia res. Res. Però allà hi havia acte educatiu. Per què? Perquè hi havia persones. Una mestra disposada a ensenyar allò que sap i uns nois receptius a aprendre allò que ella dirà perquè saben que allà hi ha la possibilitat d'una vida diferent, de la dels seus pares, la dels seus avis i dels seus besavis. I això fa que tinguin un nivell d'atenció infinitament superior al que observem en totes les escoles del nostre país. Perquè aquí hi ha, aquesta noia em dona la possibilitat d'una vida diferent. Per tant, quina sort, quin do tenir-la davant meu. Ara, què hi ha? Un home, una noia i uns nens sota un arbre. Això és l'escola, eh? Una noia i uns nens sota un arbre, però això és escola. Per tant, abans ho deia en la presentació, és veritat, es poden fer moltes coses sense necessitat de multiplicar tant els recursos econòmics. Ara, el que no es pot fer és grans canvis si no s'inverteix en les persones. Hi ha canvis estructurals que es poden deixar de fer, però les persones no. En una escola, si no hi ha mestres i no hi ha alumnes, no hi ha acció educativa. Hi ha d'haver bons mestres i hi ha d'haver bons alumnes. Llavors l'acció educativa és fantàstica. Les aules, mira, les pintarem l'any que ve, però els professors i els alumnes són bàsics. Ah, perdona, perdona.